No és poesia ni té harmonia. No sé si quadra o acaba bé. El que jo expreso és l'alegria o la tristesa que voltes em ve. No sé d'on brolla ni el seu origen, el que diu i el que vol dir, però en alguns d'aquests impulsos, quan ho llegeixo, em sembla bé. No sóc poetessa ni m'hi acosto. No sé què dic ni què vull dir. Sol ser que quan estic perduda, alguna cosa es desperta a dins de mi. Cansada i trista moltes vegades, em quedo quieta i em vull morir. Però la força es manifesta i sense voler-ho em fa seguir. Em quedo quieta sense resposta. Sé que hi sóc i no sé on sóc. Es fa el silenci que tant enyoro i de sobte trobo el camí. No sóc poetessa ni sé escriure. No sé dir res ni què vull dir. Però m'empenyo una estranya força que sempre, sempre està amb mi. Ona Villa, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.